Bé, jo me torne boja a vegades de sentir algunes coses que se senten en esta cambra. Però, en fi, hem començat el matí parlant de Barrio Sésamo, però jo voldria acabar el matí, ja que estem a l'últim punt del dia, parlant de Babalà, d'allò que és nostre i allò que cal protegir. Certament, el poble valencià és un poble solidari. Bona mostra d'això l'hem donada recentment en els milers i milers de valencians i valencianes dispostos a acollir refugiats i en la xarxa de ciutats solidàries que s'estenen arreu del nostre territori. Nosaltres, els valencians, som un poble obert i solidari que ens costa ben poc eixir al carrer quan els nostres drets perillen o simplement perquè volem reivindicar. Sí. Senyories, si han de mantenir un diàleg en veu alta, jo els recomano que abandonen l'hemicicle i que puguen vostès expressar-se lliurement, però mentrestant, escoltem a l'oradora que està en l'ús de la paraula. Moltes gràcies. I aprofite el moment per recordar-los que el dissabte tots i totes tenim una cita amb la manifestació de l'orgull que convoquen els col·lectius LGTBI i a la qual, des de Compromís, un any més ens unirem. I més encara, tenint en compte els aconteixements que van ocórrer tristament el darrer diumenge a Orlando. Senzillament, senyories, fem falta totes i tots, cadascun de nosaltres, de la societat, i donar de nou la cara per demostrar que no anem a fer ni un pas enrere davant la violència ni davant les amenaces. Però també concordaran amb mi, encara que només siga per una volta, que allò que no es coneix és difícilment millorable. I és ahir on aquest Parlament pot oferir molt en pro de la solidaritat. De fet, l'esmena que presentem va encaminada a concretar i a donar a conèixer projectes socials que es fan a casa nostra i que ben bé mereixen el nostre reconeixement. Parlem, en aquesta esmena, de donar veu i difondre allò que es fa per demés, allò que es fa des del cor, allò que es fa des del voluntariat. I prompte, i novament, tindrem un mitjà de comunicació nostre que uns van tancar deixant sense veu un poble. Parlem de Radio Televisió Valenciana i parlem d'un compromís ferm per tal de visualitzar iniciatives com les que avui debatem, perquè ens coneguin i s'augmenten els projectes solidaris per als de dins i per als de fora, sense distinció. Per això demanem al futur òrgan de direcció de Radio Televisió Valenciana, així com al Consell Assessor Territorial de Radio Televisió Espanyola, que treballen per donar suport a campanyes solidàries que fins ara han passat de puntetes a casa nostra. Com es deia, podem i devem fer molt per als demés, i les Corts no som alienes a aquest procés, però no serem ni els primers ni els últims en oferir un treball el nostre per les iniciatives socials si plasmem aquest acord amb els nostres vots. De fet, el 2014, IB3 ja es va fer ressò en el seu canal autonòmic d'iniciatives com aquestes i aquestes campanyes, igual fer en la televisió basca i també la televisió de Navarra més recentment. I en aquestes cadenes de televisió públiques es contaven històries com la de Josep, que abans de morir volia fer alguna cosa per als demés i va deixar el seu llegat a una ONG. I avui, gràcies a gent com Josep, hi ha una escola que obri tots els dies als xiquets i xiquetes d'una aldea d'Angola. Acabe per on he començat, per recordar que som un poble obert i solidari. Som tan solidaris que fins i tot som la tercera comunitat que més aporta a l'estat central. I tots vostès ja saben que dita solidaritat no es reconeix en un finançament ja no millor, sinó simplement just. Així que seguim endavant a la valenciana, lluitant i treballant per expandir la solidaritat. Moltes gràcies.